Escolteu, bon dia. La plaça Vella, sisplau. Miri, no es pot pas equivocar. Aquí trenca a l'esquerra i és aquí mateix, eh? Molt bé, gràcies, Adéu-siau. Fa molts anys a Torelló, es va fer un grup de teatre, i ara en aquests moments... Sou del grup de teatre, vosaltres, oi? Sí. Jo sóc el professor... Perdó, sóc el professor Olianem Mons, m'esperàveu, oi? Sí, avui fan el ball dels gegants de Torelló. Anem-nos que ja és l'hora d'escar. Però no pensis que ho fan cada dia, sols ho fan per la festa major i per Roca Cervera. I com que ha vingut vostè, per això ho hem fet. Home, doncs moltes gràcies, Bé, som-hi, doncs. Ja em direu el camí, que jo vaig una mica perdut. Ei, espereu-me! Bé, nosaltres marxem. Tingueu en compte amb els gegants. Noi, quina noiassa. I quin senyor Mohamed. Aquests deuen ser els gegants de la llegenda. Sí. Bé, ara me l'explicareu, oi? Sí. Què et sembla, dona? Li expliquem o no? Podríem fer-ho, sí. Doncs aquí on em veus, jo sóc, ni més ni menys, el rei Moro de Mallorca. I jo la filla del senyor de Puigbacó. Però que no se n'havien anat els portadors. Sí. Sí, tots els hem vist. Potser és que parlen sols. Uns gegants que parlen sols. És molt estrany, això, oi? Com que sols, Vinga. Oi, espereu, aquí deu haver l'altre també, clar. Mira que maco. Apa, noi. O sigui que aquest senyor és el rei Moro de Mallorca. Sí. I aquesta pubilla, la filla del senyor de Puigbacó. És la torellonenca, que va ser reina de Mallorca. I aquesta és la seva història. Vet aquí que el rei de Mallorca va retre homenatge al rei Jaume d'Aragó. El rei Jaume ha convidat cavallers i dames, nobles del país, bisbes i jerarques, dels guerrers més braus, dels lletraferits, tota la florinata, joglars i bufons. I també convido a l'Oriana Molls, tu que sempre busques llegendes. Moltes gràcies, majestat. Entre els cavallers de més glòria i fama, el senyor de Puigbacó és sa filla companya, la més vella de totes en aquesta contrada. Joglar, fes la teva feina, que és distreure els convidats i a mi mateix, que seràs ben pagat.
El senyor de Puigbacó, aquí present, ens agrada disculpar que expliquem una de les dites de les seves contrades. El cas és que els habitants de Torelló consideren un orgull el dir-se pescallunes, és a dir, somiadors. Però bé, he començat pel final. Vegeu. Era una nit que la lluna brillava majestuosament. Quan passaven vora el riu, uns torellonencs, al veure el reflex de la lluna a l'aigua, creient que era ella mateixa la que hi havia caigut, van voler-la treure amb el cova i una corda que duien. Estirant, estirant, van anar a parar a terra. Van veure llavors la lluna al cel, creient que havia anat a parar per la fort de la seva esbranzida. Van seguir el camí, satisfets, que si no hagués estat per al seu esforç, la lluna es hagués ofegat. Després comença la dansa. El rei mallorquí tota l'estona se la mirava. Els seus ulls, de tant de foc, eren flames. La de Puigbacó sempre el defugia, perquè el seu amor era un almogàver. El rei de Mallorca, veient que la noia no li feia cas, la va voler tenir per la força. Amb un beuratge va fer dormir tota la cort i se la va endur cap a Mallorca. Fou dut al castell com una reina entre palmes, reclosa entre murs, sospirava pel nostre país, per les nostres muntanyes, per al riu Ges, per al drinc sonor de les nostres campanes, per al passeig vora l'aigua, pel seu almogàver. Tres filles tingué, totes quatre s'enyoraven. Alerta, alerta, un vaixell! Alerta, tots alerta! Un vaixell! Bé, però la història com acaba? L'endemà al matí el vaixell ja arribava i el pare d'estona els esperava. Aquest és el romanç d'una noble filla de Mas Puigbacó, raptada per un rei i esposa fidel d'un almogàver. Molt bé. Una història ben bonica. Però bé, nois, jo ara sí que ja me n'he d'anar d'aquí a Torelló. He apuntat tota la vostra història aquí i l'altra la tinc aquí a la memòria, que a casa la passarem net. Bé, adéu-siau i fins un altre dia. Adéu, nois. Adéu. Adéu-siau.
el Far, Cabrera, Castell de Torelló, Coma Armada, Turó de l'Home. Cap al sud, Turó de l'Home. Fes fort!